Però ara què fem, la segona temporada? No? Hem fet una cosa que ha sigut una aventura, que semblava que no l'havia de mirar ningú, i ha acabat sent una sèrie que ha funcionat i ha connectat bé amb el públic, i ara la segona temporada els donem el mateix. No? Ja està, s'han menjat això, els donem el mateix com un producte industrial. I vam dir, hòstia, tenim la sensació, ho dic perquè entenc el públic, ho dic amb tota la sinceritat, tenim la sensació que se'ls pot donar més. Nosaltres hem dit, ara que estem asseguts aquí, que s'han enamorat els personatges, que realment s'han tragat, nosaltres anem a parlar en sèrie de la malaltia, i hem recordit la sèrie. La sèrie de la segona temporada, que ja veurem si funciona, però nosaltres la nostra aposta és, es pot parlar més a fondo de tot. Aleshores, l'únic és que evidentment no pots el primer dia dir, no, parlem a fondo de tot, i ara en sèrie supercru, mira com fan quimio i pateixeu. Home, el primer dia em dirà, tio, jo no m'encarinyo que els personatges ni de res, de sa que et dic que aquí no hi entro. Ara, un cop hi ha els temps, penso que crec que ens seguiran, i crec que serà interessant perquè podrem parlar molt millor de com es viu una malaltia, com pateix per dintre una persona, com pateix un xaval que porta 4 anys allà tancat, què és, què se sent, com afecta la teva personalitat, com afecta la teva relació amb els altres, com intentar aprofundir en aquestes petites coses que les grans ficcions, siguin televisives o cinematogràfiques, que tinc la sensació que la taula és cultura, però que es parla molt més de cine que de tele. Jo crec que la tele ha de ser un element cultural, un recipient cultural important. Als Estats Units ja foten sèries que li donen 1000 patades a la majoria de pel·lícules i és el que hem d'anar. Aleshores, jo vaig a muerte per la televisió.